de Vilobí ja no te'n recordes. Ara veus l'actual i dius, oi, que maco aquest tall, tan guapo. Jo si passo amb el marit, diu, mira, aquí m'esperava que pleguessis. Jo encara me'n recordo, diu, quan baixava a baix i portava el nen que venia a totes buscar, diu, sortien. totes sortien allà a veure el nen. Clar, home, quan teníem un nen petit, oi? Totes a veure. És que de fet érem com una família, Clar, és que passàvem més hores, boi, perquè que a casa anàvem a dormir, com 9 aquell que hores, diu. 9 hores i mitja. Sí, Aquí. sí, érem una família. La primera relació amb el guix jo la vaig tenir als 5 o 6 anys perquè la meva mare ja va posar la fàbrica en marxa. Una fàbrica vella que va heredar del meu pare, que va morir l'any 38, i llavors jo ja jugava a la fàbrica del guix. I després, als 15 anys, ja vaig començar a treballar a la fàbrica. Van comprar aquesta fàbrica, la que veieu aquí, i aquí doncs, va iniciar una mica la relació de la meva família amb el guix. Primer va ser el meu avi, després el meu pare, i fins que es va acabar el tema de la indústria del guix aquí a Vilobí. Jo vaig començar la indústria del guix al 58. I ja vaig començar a dintre la fàbrica i em portaven cap aquí, em posaven allà, al forn, al guix, a baix, a tot arreu anava, a tot arreu. Però al final vaig quedar enfornador. La relació amb l'empresa va ser a partir dels 14 anys. Llavors em van venir a buscar a l'escola i vaig començar a treballar al laboratori de la fàbrica de guix. La meva vinculació en el guix va començar en l'any 64, devia tenir jo 17 anys. Estava fent albarans per a la gent que venia a fer les càrregues, retirar el material de les fàbriques i després em limitava a fer la facturació d'aquells albarans. A partir de l'any 70 i alguna cosa vaig començar a col·laborar amb Vilobí Gips i cap allà al 75 vaig entrar a formar part de la plantilla de Vilobí Gips. Que vull dir, això abans ho portava una empresa explotadora que feia les barrinades, però ara vaig entrar jo, vam començar a fer nosaltres l'explotació de la pedrera. Jo vaig entrar a l'abril del 77 perquè una companya, l'Antònia, que ja hi treballava, va dir, necessita algú, doncs, com que totes les nenes jovenetes del poble, quan no sabien els pares on te col·locants, cap aquí. Era molt jove, però anàvem a la tarda, jo anava a la tarda a col·le i al dematí a treballar. Vine a la mili. Tenía dos tíos aquí, un tío y una tía, y ya me quedé aquí a trabajar. Y entonces, pues me emplearon allí en la fábrica, ya en la cantera. Ya les he dicho que pico y pala, y luego para cargar el camión, 4 o 5, y darle una piedra uno a otro, y el otro la tiraba al camión. La indústria del guix, jo diria que va començar a finals del 19. Es va anar treballant amb les cases de pagès, on pràcticament tenien pedra de guix a l'hort i quan podien feien amb unes moles de pedra, trituraven el guix, primer el coïen amb un fornet de res i llavors el molien i com a molt el portaven a Vilafranca i a Sitges o a Vilanova, amb el carro llavors, no hi havia res més. Aquí a casa sempre s'ha fet guix. De fet, la història de la fàbrica de casa estava per allà l'any 1500 aproximadament. Una de les coses més espectaculars de l'aflorament de guix de Vilobí és que aquí tenim aflorant una capa de guix molt important que la resta de la plana del Penedès està sota terra, a diversos centenars de metres de profunditat. La raó per la qual aquí el tenim aflorant és que els moviments tectònics que es van produir al Miocè fa uns 20 milions d'anys van provocar que aflorés, que sortís aquest petit turó de Vilobí i amb aquest turó aflorés el guix. Avui dia podem trobar guix d'aquest tipus, que és enterolític, que té com unes formes botoidals, un guix d'aquest color blanc, intercalat amb làmines d'argila. Hi ha molts tipus de jaciments de guix, no?
però aquest és amorf i és estratificat. I com veieu, doncs, les capes baixen en aquest sentit, que inclús ens anava molt bé per explotar, perquè tots aquests fronts els havíem d'explotar amb una certa inclinació. Sembla ser que la roca de guix que aflora a Vilobí no és una roca especialment pura per al seu ús industrial. No obstant, hem de pensar que l'aflorament de guix, la forma de l'aflorament de guix de Vilobí el feia idoni per la seva extracció, ja que devia ser molt barat, ja que tenim gran quantitat de material en superfície, i que, a més, tenim la proximitat d'un gran nucli industrial com Barcelona, que faria que fos molt fàcil de transportar i de fer servir per la seva explotació. Sempre havíem de tenir una bomba d'aigua traient aigua del fons, perquè s'hi acumulava aigua. Ara al tancar, doncs aquí s'ha acumulat tanta aigua i això que ara ja ha passat aquest temps que no ha plogut, quasi no ha baixat gens el nivell de l'aigua d'aquí. No sé d'on ve, però aquí sempre hi ha aigua. Per entendre per què hi ha aigua en les antigues explotacions de Vilobí, cal fer una ullada al funcionament aqüífer de la zona del Penedès. Llavors, el massís del Montmell està format essencialment per roca calcària. La roca calcària és una roca que s'esquerda, té forats, és molt porosa. Llavors, quan plou al massís del Montmell, aquesta aigua s'infiltra i arriba a una cota aproximada d'uns 240 metres. Aquesta cota aniria per sota de lo que és la depressió del Penedès i només la podríem fer aflorar si explotéssim i si fem un forat en aquesta zona fins a aquesta cota. Llavors, arribant a 240 metres de profunditat, podem tenir les aigües de l'aqüífer del Montmell aflorant a Vilobí. Aquí teníem el cantó d'aquí al davant, la bàscula, i llavors els camions entraven per aquí es carregava guix, aquí era magatzem de guix i aquí de grava, és a dir, que la grava que s'enviava a les fàbriques de ciment. Des d'aquí, des de la grava, es portava material per l'altra fàbrica, per Iacera. Això era gipsa, això és Iacera. Recordo que veníem amb el pare a la vinya a treballar i tal, i sempre senties aquell soroll, aquella remor de fons, no? Els molins que trituraven el guix, els camions que pujaven i baixaven de la cantera, per tant això era l'ambient, diguem, que escoltaves des de la vinya, no? I jo me'n recordo també haver viscut la pedrera, doncs clar, la pedrera hi havia molta cosa manual, amb la qual hi havia moltíssima gent treballant, no? Clar, tot el tema del trencat de les pedres, i llavors van començar les perforadores, i van començar a barrinar i a tirar explosius, però en principi, doncs clar, era molt manual, es picaven les pedres amb aquelles llesques que hi havia, i una mica es portaven, després es portaven al forn, que es muntava manualment, després es cremava i després s'ensecava precisament aquí, no? Es molí i s'ensecava en aquesta fàbrica que hi havia aquí. Va permetre el guix és que es creessin altres indústries, com podien ser les de sacs de paper, que això va absorbir una mà d'obra de gent jove, més aviat dones, en les quals sortien de l'escola i anaven a fer o a fabricar els sacs de paper, perquè antigament el que es feia en el transport era amb uns sacs que en deien de iuta, i el que es feia era recosir-los i reutilitzar-los, etc. Aquí fa bastants anys hi havia 4 fàbriques de guix, i esclar, 4 fàbriques de guix consumien molts sacs. Hi havia 2 fàbriques de sacs i Volker va ser la tercera. Ja va començar una mica mecanitzada, no gaire, però els tubos ja els fèiem a màquina. Només fèiem els fondos o els culs que deien abans a mà. Perquè durant molts anys aquest indret era un espai on les famílies, sobretot als anys 60, 70 i 50, suposo que també, però el fort era als anys 60, les famílies, quasi a cada família del poble hi havia algú que treballava aquí i ajudava econòmicament, juntament amb l'agricultura, a que el poble tirés endavant. Que entraven amb un sou, jo diria digne.
perquè molts diuen, que pagar... No, si anaves mirant tot arreu era un sou bastant digne. Aquí recuerdos muy buenos porque mira, teniendo trabajo tienes el recuerdo ya fijo, porque al menos, y nos pagaban 36 pesetas al día, nada más, ¿eh? Feia moltes hores, això sí. 9 Treballàvem 9 hores hores i mitja, Teníem mitja hora de descans per anar a esmorzar i després els dissabtes també. Els treballàvem cada dissabte, no recordo si era des de les 8 o les 9 fins a les 2 del migdia. Va ser, mira, un progrés, un motor econòmic, un temps, doncs, i que va modernitzar, vull dir la veritat, es va asfaltar la carretera, la gent que llavors només hi havia l'activitat si anaven a treballar per alguns propietaris i no hi havia res més, doncs la gent van poder treballar a la fàbrica, tenir vacances, tenir pensió, va ser una modernitat. Tot això, en principi, era una situació de petites pedreres de guix, on es treia molt manualment, i després, quan ja es va haver la gran producció, per la demanda de guix, en el creixement de Barcelona i la conurbació de Barcelona, doncs això va créixer moltíssim aquestes necessitats i de guix. El que passa és que, evidentment, la indústria de guix, juntament amb l'explotació agrària, configuraven el que era l'economia del poble. La fusió de gipsa i acera va ser potser 2 anys de negociacions, perquè acostumats a cadascú treballar i portar la seva indústria com volia, a fer una gran societat, per tant, va ser bastant difícil. Doncs la gipsa i la glacera de Vilobí va formar un conglomerat que es va dir Vilobí Gips i una mica va arribar a ser una empresa puntera a l'estat espanyol amb el tema del guix. I Vilobí, doncs, clar, Vilobí era Vilobí del Penedès i molt lligat amb tot el tema de transformació del guix. Que había mucho trabajo, vendían mucho yeso, y no sé si había conocido al que vivía aquí en la plaza, Valentín, pues ese era uno de los dueños, y ese caminaba mucho para poder vender donde quiera, para poder vender yeso. El Saumell era diferent dels altres, això ell ho havia pujat, ho havia viscut, I era la seva vida. ho sentia. Era com a casa seva, això era casa seva. O sigui, si no s'hagués mort, la cosa jo crec que no hagués acabat. Potser sí, un altre temps, però no poder tan aviat. Era una persona, sí, que tenia coratge, però tenia sensibilitat. Vull dir, per mi era una persona, ella deia, com el guix, que el guix de seguida el toques i se n'encén, però en canvi no es trenca com el vidre. Amb les voladores es queixaven molt la gent d'esquerdes a les cases. Però nosaltres no ho veiem així, No. Perquè era la nostra família. Sí. I no ho veiem així, Vull dir, sí. Potser també se'ls esquerda i no és la voladora. No. Quan la botiga deia, no, quan tira una voladora em cauen els pots de préssec o els pots de tomàquet. I dèiem, sí, home, no pot ser. Ho veiem més nostre. Primer es marcada amb distàncies, amb tots els forats rectes i de més, de les puntes tancant, es foradava, es calculava l'explosiu, es demanava l'explosiu, venien un dia determinat, carregaven l'explosiu, un goma 2 al fons, una golita a la columna, atacat a dalt, 2 o 3 metres i tal. Doncs allò, cada detonador només feia explotar una barrinada. De vegades deia, mira, ara sembla que es perdi la casa, perquè allò era un terratèmol, amb d'això, i vull dir doncs, que em molestava una mica,
però bueno, s'aguantava perquè veies que convenia per la feina dels que hi treballaven. Viure a Vilobí, llavors, en aquells moments, les cases, no hi havia una seguretat. Perquè el que tenia la casa una mica vella li tremolava tot, i les noves igual, i s'escardaven. Per dir-li més, amb una vitrina veig copes que, si arribaven a tocar, es trencaven del que bellugava. El trànsit que hi havia, la carretera de Vilobí a Vilafranca, era immens, perquè dic que 30.000 sacs diaris, més els camions que treien la matxaca. Vaig arribar aquí, l'activitat del guix era que de tant en tant, des de casa senties un soroll, una gran barrinada, que depèn de com venia el vent, doncs et deien, escolta, no estenguis la roba que avui queda blanca, que quan venien les paletes deien, doncs escolta, el guix, venies a buscar el guix, el tenies aquí mateix, i que venies aquí, i que, bueno, que veies tot el rato un soroll. Cap al poble pujaven uns camions molt grans que tenien feines a tombar a vegades. Tot això, aquest és el record que jo en tinc. I que realment, doncs, la gent parlava sempre bé de la guixera perquè, doncs, clar, hi treballava algú de la família. Des de l'Ajuntament érem conscients de que la indústria del guix tenia que subsistir perquè hi havia tota una població que depenia dels seus sous i els seus ingressos de les guixeres o de la indústria del guix. Per tant, teníem molt clar que tenien que buscar fórmules de convivència i el que es vam anar fent en aquells moments és buscar situacions de millora mediambientals perquè poguéssim aconseguir això. I aquesta és la marca que encara queda de la raspada que li va fer en aquest cas el tractor aquell que era un tractor d'oruga i potent, i per tant no va poder fer el caure. Va ser la resistència, diguem, i va aguantar l'embat de la màquina i, en definitiva, els representants de la màquina, que en aquest cas era l'empresa i tal, no? Negre, un final bastant negre, perquè a més hi havia gent amb una edat que no era per jubilar-se. I llavors aquests són els que han tingut més problemes que al final suposo que tots hem pogut anar solucionant aquests problemes. I ens semblava que ens hi teníem que jubilar i no va ser així, però bueno, després dels anys molt bé, però clar, aquella època... Jo no recordo tampoc tanta tristor, tristor no. De dir, bueno, tinc un nen petit, valorava més altres coses, de dir, bueno, mira, m'he quedat sense feina, però tinc un nen petit, podré estar més per ell. Hem d'acceptar que les fàbriques s'han tancat, que la cosa ha anat així i que ara el que eren les canteres ara és un parc natural. De cop i volta aquest espai va quedar en silenci perquè l'empresa es va vendre, va comprar una multinacional i va tancar. L'empresa va tancar per treure's una competència, va comprar això per treure's una competència. Però després, quan van haver tancat, la gent van dir, ostres, doncs mira, no hi ha fum, no hi ha soroll, tota una sèrie de coses. Doncs clar, abans hi treballava molta gent. Nosaltres teníem el gran debat a nivell de poble, ens costava avançar, però qui no parava d'avançar era la natura, perquè la natura, pel seu compte, ja es anava regenerant, i possiblement amb més encert que no hauríem fet nosaltres. Aquest indret ha de tornar a ser un referent del poble, diferent, llavors era a nivell de poder viure i tal, ara és a nivell de promoció, de donar-se a conèixer, de diferenciar-se, i jo crec que els veïns del poble han de tornar a valorar molt aquest espai, però diferent del que havíem fet en aquells moments. L'objectiu final és que la gent pugi aquí dalt i, a part de tenir un turisme familiar i de passar un dia agradable a la natura, on te pots tenir geologia, on te pots tenir ocells, on te pots tenir un dia d'esbarjo, que sigui un punt diferencial del Penedès. Vull dir, al Penedès hi ha moltes coses maques, però bàsicament el primer que hi ha és vi, vinya i cellers, no? Molt l'enoturisme. Nosaltres això també ho tenim, però a més tenim aquest punt diferencial
que ens diferencia de la resta del Penedès, amb la qual és un pol d'atracció que crec que tenim que potenciar. Una activitat extractiva que es converteixi en un parc crec que és interessant. I crec que és necessari. Perquè, clar, vull dir, aquí realment si no hi ha un parc natural i tal, clar, això seria un desastre. Quan vinc aquí sí, sembla que no pugui ser, Sí, dona la impressió que aquest canvi ja és així. Que ni hagués existit. I el que em sap més greu és que no s'hagués conservat una part perquè es recordés sempre que Vilobí era de Guix. A mi anar allà em porta molta nostàlgia, porta molts records i que potser ara està molt bé, més ben ordenat, és maco, però no deixa de recordar-me que allà hi havia passat més de 35 anys, que la meva casa, on vaig néixer, estava a 500 metres. Havia viscut tota la vida en aquell entorn i ara el veus tan diferent que et costa, i em va costar molt en comptades ocasions haver estat allà, per aquest motiu. Potser als altres no li passa, però a mi em va passar això i m'està costant. Vaig néixer dintre del Guix i moriré, doncs, almenys amb el museu, dintre del Guix.